Divendres passat es va inaugurar a Casa Saladrigues una exposició que per segon any consecutiu fa una decidida aposta per donar un impuls, una oportunitat de fer-se conèixer a joves artistes del territori. Sota el nom genèric de Nous Talents, la mostra és la segona edició d'una iniciativa que dona visibilitat als nous valors de les arts visuals, blanenques i comarcals. En aquesta nova ocasió, els artistes són Eduard Casademont, Marina Morales, Maria López i Odier. Doncs la idea la valoro molt positivament perquè crec que és molt important que l'Ajuntament doni facilitats a les persones joves per donar-se a conèixer. I el títol Nou Talents crec que és molt idoni perquè som persones joves, per tant som noves i que esperem doncs, donar-nos a conèixer o algun dia. Home, molt bé. La veritat és que molt content perquè no sé, no acostumem a fer coses així per la gent jove, no? I això que deixin un espai on puguis fer el que vulguis i tranquil·lament està molt i molt bé. Doncs em sembla molt bé i trobo molt acertat que Blanes s'aposti per aquest tipus d'iniciatives, s'aposto o celebro que hi siguin, de fet, que no s'amaguin, perquè de fet que hi hagi o que es vulgui donar visió a la gent que està començant doncs és una manera d'alimentar tot aquest sistema cultural que no és només a nivell artístic, sinó és de Blanes mateix. Realment som això, no? Som gent que està començant ara i que tot just, bueno, ara potser anem una mica perduts tots, som molt joves, però aviam, som el futur, som una generació nova que en vez de posar-nos traves jo crec que se'ns han de facilitar les coses i llavors doncs, com més possibilitats ens donin millor i per això el títol de Nous Talents està molt acertat perquè crec que realment totes les persones que estem exposades ho som. L'exposició Nous Talents es podrà visitar a Casa Saladrigues fins al 28 de juny i ens proposa un interessant viatge a través de la pintura amb dues propostes d'estils molt diferents, el grafiti i l'escultura. Empty, half full, cup runneth over, horns a plenty, coffers full, we're starting over. Starting over, I write you a story, but it loses its thread, and all of my witnesses keep turning up, dead. I paint you a picture. Alaskan night, come back to Chicago, city of, light, come back to Chicago. La gent que vingui aquí espero que reflexioni sobretot, don pistes, don unes petites entrades i llavors cadascú que tregui les seves pròpies conclusions. Jo he fet el mateix fent les meves peces, espero que la gent, doncs, el mateix. Excuse me for a while I'm wide-eyed and I'm so down caught in the middle. I've excused you for a while I'm wide-eyed and I'm so down caught in the middle.
Turn a blind eye with a stare caught right in the middle. Have you wondered for a while? I have a feeling deep down you're caught in the middle. If a line roars, would you? Doncs m'agradaria transmetre la sensació que ells vulguin, vull dir, no tinc cap sensació concreta que vulgui transmetre, vull que cada persona que vegi un quadre vegi el que ella vulgui, senti el que ella vulgui i ho interpreti com vulgui. Tot i que som bastant explícits, crec que cadascú pot veure coses diferents en cada un dels meus quadres. I could with yours, I could could take the choice, the choice I took to take the choices out of your hands and put them in my hands. And it's all good, yeah, it's all good. I got the bag, got the book, skip the town goodbye with no bad feelings, no heart broke, hit the road. And so I moved to England and started seeing what we're doing, still doing everything we want. And maybe one day we'll go to rehab or back to Argentina. It's not that far away in the day now. Was hoping someday I'll play my concertina to an arena full of people, or I'll dream my life away, dreaming of the day. When I find my girl, love will be amazing, champion sound. When I find my girl, love will be amazing, champion sound. Bueno, la idea, bueno, vaig fer una primer una mica més macabra, però clar, vaig tallar una mica el rotllo. I res, pues, un paisatge més suau, més tranquil, no sé. I un plan d'espai, en veritat, els colors i que la gent ho vegi, no? Que, com es transforma els colors i tal, i les formes, no sé.
Jo crec que cada persona ha d'interpretar el que cada persona sent i jo pinto el que crec i el que vindria a ser el meu món i m'ho prenc d'una manera molt, molt espiritual i molt íntima, però llavors una vegada tu obres al públic cadascú pot entendre mil coses i a mi això m'agrada, aquesta varietat. Quan una persona veu una obra teva, una cosa seva, a mi això m'omple. Crec que és un fet que li dona valor.